Comença la veda per als pescadors d'arrossegament. Fins al 30 de juny, una vintena d'embarcacions locals estaran aturades al port. L'aturada biològica es fa per regenerar el mar, i molt especialment a Lluç, que comença ara el període de cria. Les peixateries de Cambrils vendran peix de fora de la demarcació de Tarragona. Hola a tothom. La veda dels pescadors encapçala avui la nostra atenció informativa. Això sí, hi ha altres notícies que ens ocupen. El resumim primer les més destacades en el sumari. Amb l'arribada del bon temps comença el fort de la temporada de casaments. Precisament les decoracions florals han anat evolucionant i presenten un gran nombre de novetats. Així doncs, la crisi sembla que passa de llarg en les parelles que volen celebrar amb família i amics el seu compromís. Un assaig obert al Parc del Pescador de la companyia de la coreògrafa Carolina Figueres posa punt i final a la celebració del Dia Internacional de la Dansa. El públic va poder conèixer com es prepara el musical Jo vull actuar a Broadway. 50 persones pedalegen en la campanya Tots som responsables que organitza la policia local de Cambrils. Els participants en la bicicletada van recórrer 15 quilòmetres del terme rural del municipi. Els pescadors d'arrossegament de Cambrils estan de veda. Una vintena d'embarcacions restaran a port fins al proper 30 de juny. D'aquesta manera, els pescadors busquen que aquest període d'aturada serveixi per regenerar el mar i molt especialment el lluç, que ara comença el període de cria. Durant aquestes setmanes aprofitaran per fer vacances i per realitzar algunes tasques de manteniment en les embarcacions. Les peixateries de Cambrils, però, continuaran venent peix, tot i que aquest provindrà de ports que no siguin de la demarcació de Tarragona pel que fa a l'arrossegament. Les 23 embarcacions d'arrossegament de Cambrils començaven l'1 de maig la veda biològica, juntament amb la resta d'embarcacions d'aquest tipus de la província de Tarragona. Es tracta de deixar que el lluç, que comença ara la cria, es regeneri. I és que aquesta és la captura més important per l'arrossegament, a nivell econòmic i de quantitat. Tot plegat després d'un any dur pels pescadors. Les captures d'enguany, sense ser espectacular, no han estat dolentes. No? Potser on han tingut més dificultats ha sigut en quant al preu del peix. Sí que va ser espectacular, va ser precisament les captures de lluç, que l'any passat se van incrementar molt. No? Això acompanyat una mica amb la baixada de preus i tot això doncs, ha fet que no hagi estat un bon any a nivell de pesca. Sí que ha estat a nivell de quilos, però no ho ha estat a nivell d'imports, no? de captures. Llavors, sempre parlant de la pesca d'arrossegament, que és la que ara farà els dos mesos d'aturada biològica. Els més de 100 pescadors d'arrossegament de Cambrils aprofitaran aquests dos mesos d'aturada per netejar i pintar les embarcacions i deixar-les a punt per la nova temporada, a més de descansar una mica. Nosaltres venim aquí a limpiar la barca, a deixar tot preparat perquè el senyor Badó pugui fer el que vulgui ell. O sigui, pintar, arreglar per deixar-ho preparat, però quan nosaltres arribem, poder armar i tornar a fer tot el que tingui a fer. Se fa això perquè el lluç creixi, perquè el territori d'on anem a pescar, la mar, doncs a sota, fonaments, creixin, hagin herbes, una cosa biològica. Bueno, hauria de ser jo personalment, hauria de ser 3 mesos, perquè tot estigués més bé. Aprofitem, ara pleguem trastes, vincat pintarem, netejarem la barca, vincat, doncs, quan estem de tot això, ja hasta tornar a l'armada. I quan armem, el mateix, tot el que fèiem ara ho tornem a repetir. La veda biològica de l'arrossegament començava l'1 de maig i s'allargarà fins al 30 de juny. Platges plenes, ambient a les terrasses i moviment pels carrers del port. El bon temps ha arribat per fi i ha propiciat que aquests 3 dies del pont de maig s'hagin pogut veure les primeres postals típicament estiuenques tant al litoral com a la façana marítima. La crisi econòmica ha portat a la ciutat més turistes nacionals que d'altres vegades, una tendència que es preveu que continuarà durant la temporada.
Després d'una Setmana Santa i uns darrers caps de setmana molt inestables meteorològicament parlant, el sol i el bon temps es van imposar durant aquest cap de setmana de 3 dies, atraient a Cambrils a uns visitants cada cop més pendents del temps per decidir en el darrer moment el seu destí de viatge. Per això es va poder veure més que mai visitants provinents de diferents parts de Catalunya, buscant unes sortides més assequibles econòmicament, abaratint sobretot el transport fins a la destinació final. Des del Patronat de Turisme de Cambrils, Raquel Martínez ens explica què és canvi de tendència. Pues ha vingut molta gent, però bàsicament són de la resta de Catalunya, molts barcelonins, molts lleidatans i de la resta de l'estat espanyol. Però tot i la crisi i els diferents canvis de temps, els turistes han tornat a Cambrils amb moltes ganes de gaudir del sol i les platges de la ciutat, ja sigui amb amics, fent una escapada amb la parella o disfrutant d'una segona residència a la que es comença a treure la pols després dels mesos hivernals. Sentim les impressions de visitants de la ciutat durant aquest pont. Pues nos agrada mucho. Estos paseos por aquí nos gusta mucho. Por eso venimos. Que es para gozar, ¿eh? Caspe. Y así lo pasamos muy bien. Tot el pont els 3 dies, sí. Home, per les platges i el lloc és bonic i és un lloc agradable per venir a passar uns dies, sí. Sí, 3 dies per aquí amb els amics, passar uns dies. Platja, sortir una mica i veure algun poblet d'aquests voltants i ja està. A més de sol i platja, una vegada més, un dels principals atractius per als visitants ha estat la gastronomia cambrilenca. Els propietaris dels bars i restaurants van encarar aquesta primera gran cita turística amb escepticisme. Després d'una Setmana Santa que els professionals de la restauració van coincidir a qualificar de molt fluixa, aquest pont del 1 de maig ha semblat revifar els ànims d'uns professionals que prenen la temporada estiuenca amb molta prudència. Ho estem notant bastant, però bastant. I la Setmana Santa ha sigut el pitjor de tot, el de fa 5 anys que estem aquí. I el pont d'ahir tampoc va ser res bo. Home, hi ha més gent del país, de turista estranger, el que hi ha és molt de francès, i llavors doncs, bueno, el turista doncs, gasta una miqueta menys, vale? Mira més els menús, doncs, va buscant més el preu final, no? Vol saber el que es gasta. No? Un primer gran pont estiuenc que es va tancar amb un bon ambient turístic a Cambrils, tot esperant que la temporada estiuenca arrenqui oficialment amb el major nombre de visitants possibles. Doncs aquest pont, pel que fa a les carreteres a tot Catalunya, hem de dir que la circulació ha estat complicada en l'operació tornada, però això sí, sense gaire incidents. Des de les 3 de la tarda de dijous i fins a la mitjanit de diumenge, només va registrar-se una víctima mortal a l'Alt Empordà. De no haver-se produït aquest accident mortal, hauria estat el primer pont i el segon cap de setmana de l'any sense víctimes mortals a les carreteres catalanes. El primer va ser del 17 al 19 d'abril. El pont de l'any passat, en canvi, va saldar-se amb 4 víctimes mortals. El que sí que van originar-se van ser problemes de trànsit a la tornada de Barcelona. Els trams més complicats van concentrar-se sobretot a l'AP7 al Vendrell.